me siento agredida cuando veo a estas mujeres ahí que se exponen ahí como si fuera como una mercancía. Qualsevol persona, fins i tot professors, gent que potser no en són conscients de que l'estan exercint, però que és violència. Ara que no m'ho donen compte, els rols de gènere també hi són a les festes, és a dir, participar tots per combatre. Bé, tampoc ho sabem gaire perquè portem poc de temps aquí a l'Autònoma, però bueno, hi ha molta gent i segur que n'hi ha. I bueno, és el típic que et fan un acudit, així masclista, i tothom riu i no passa res, però sí que passa. Pero también creemos que es porque tenemos interiorizados ciertas actitudes, ciertos comentarios y no lo percibimos. A veces lo escuchamos y pasamos directamente del tema porque lo llevamos escuchando mucho tiempo. No veient a la dona com un objecte de desig. Sexisme, no sé, jo crec que no, jo no crec en el sexisme, jo crec que tot és la igualtat, sí que hi ha uns rols establerts i que s'haurien de canviar, estereotips, però bueno. Sí que existeix el sexisme aquí a l'Autònoma, com a la resta de la societat, amb la pròpia perspectiva que dona la majoria de professionals de la societat. Queremos que se erradique esos comportamientos entre las personas de esta universidad. Así que sea una comunidad universitaria más crítica. Sí que hi ha sexisme a debat i bueno, la nostra classe tenim un cas aguantó pues todas las peleas, se peleaban, la pegaba, ella pagaba todas las citas, le pagaba todo y aguantaba por amor y al final todo esto duró un año. Estic bastant en contra d'una concepció general que hi ha a la UAB de que algunes carreres són més per nois que per noies. Llavors, quan veus una noia en una carrera que socialment està més acceptada així per nois, se li fas comentaris que, bueno, no m'agrada molt, se li mira... Que seguramente las mujeres que trabajan en las asistentes femeninas tienen una doble presencia en el ámbito laboral, tienen el trabajo reproductivo en cuanto al ámbito doméstico familiar y también está el trabajo laboral, digamos. Jo crec que sí, hi ha sexisme a la nostra societat, perquè enganyar-nos, les dones cobren menys, encara hi ha comentaris, si una dona porta una faldilla curta no és el mateix que un home porti bermudes, hi ha sexisme i crec que la universitat, i més l'Autònoma,